Bé, jo destacaria com a canvis importants que en aquests moments estan plantejant molts menjadors escolars és, en primer lloc, mantenir els objectius nutricionals aconseguits en els últims anys, que no són pas pocs i són molt valuosos, com una major presència de fruita en les postres dels àpats, una reducció de postres dolços i sobretot de làctics ensucrats, una major presència de guarnicions a base d'amanida, una major presència de verdures i hortalisses en general en primers i segons plats, i també una major presència d'oli d'oliva verge, és a dir, mantenir això que s'ha aconseguit en aquests darrers 15 anys. I potser la principal fita en aquests moments que es plantegen molts menjadors és la de reduir la presència de carns vermelles i processades en els menús i la d'incrementar en substitució la presència de llegum en formats i preparacions ben diferents. Per un altre costat, la d'incorporar també més verdura i fruita estacional i més de proximitat, més del territori, més de l'entorn, reduir residus i envasos plàstics generats en la preparació dels àpats a l'entorn de la cuina escolar, i també destacaria el fet de la sensibilització, aconseguir una sensibilització sobre la necessitat de reduir el malbaratament d'aliments que es pot generar, especialment en l'entorn del menjador, no tant de la cuina. I en últim, i no menys important, al contrari, molt important, el de millorar el grau de participació dels infants en tot el procés i sobretot també el grau de satisfacció en l'entorn del menjador escolar. L'aprenentatge envers una actitud positiva i responsable amb els aliments i l'alimentació es produeix principalment amb l'exemple de les persones adultes que acompanyen els àpats dels infants, bé sigui en l'entorn familiar o en el marc, en l'entorn del menjador escolar. Finalment, l'actitud cap a un consum responsable i positiu té molt a veure amb el que els infants viuen al llarg del creixement, amb l'oferta que reben d'aliments, amb la diversitat gastronòmica, amb el valor que es doni als aliments, amb el respecte per la sensació de gana expressada pels infants i en especial també amb les possibilitats que hagin tingut de participar acompanyats pels adults en tot el procés alimentari, el procés des de l'adquisició dels aliments fins a la preparació i finalment la ingesta. Tot i que l'entorn d'aprenentatge d'hàbits alimentaris més important és sens dubte l'entorn familiar, és el primer entorn en el que l'infant entra en contacte amb l'aprenentatge d'hàbits alimentaris, no hi ha dubte que el menjador escolar pot jugar un rol molt destacat, molt important. Molt destacat en relació a l'adquisició d'hàbits pròpiament, en relació a l'aprenentatge del valor dels aliments, en relació a la diversitat alimentària i gastronòmica i, sens dubte, també en relació a la socialització dels àpats amb els companys, més enllà d'aspectes alimentaris i nutricionals.